Coses. Un ample ventall de possibilitats que s'obri als joves lectors. Esta és la proposta en valencià d'Edicions 96, des dels seus inicis. Lletres i dibuixos per a xiquets i ara poesia i fins i tot assaig per a un públic atent. Fem una ullada a algunes de les novetats en companyia de Dolors Pedrós, que és la seva editora. Benvinguda a Encontres. Gràcies per aquesta iniciativa, Edicions 96. 12 anys porta ja Edicions 96, no? Efectivament. 12 anys de treball, no sé si gratificant o gratificat. Sí, gratificant. Com va ser els inicis de l'editorial? Nasquem amb un recurs escolar pensant que l'escola en valencià necessitava agendes. Nosaltres, milers de xiquets valencians i xiquetes, coneixen les nostres agendes, agendes personalitzades per a centres educatius. I a partir d'ahir, ràpidament, pocs mesos després, comencem a fer les primeres col·leccions, també pensant en aquests primers lectors. Comencem amb literatura infantil i amb poesia, des del primer moment. I després hem anat ampliant a altre tipus de col·leccions. I una editorial que té la seu en la Pobla Llarga, en la Ribera. Això és un inconvenient, un avantatge o no és res? No, és una comoditat en aquest cas per a la gent que treballem en l'editorial. És un regal per a la vista perquè la comarca és bonica de veritat. Som l'editorial, he de dir que és una editorial de Carcaixent i a la Ribera no és l'única editorial, i de fet, l'altre dia comentava un company de professió que a Carcaixent n'hi ha cada vegada més editors, perquè fins i tot ara qui porta el director de col·leccions de la universitat també és de Carcaixent. Som de Carcaixent, però per circumstàncies de terreny o de parc industrial ens n'anem a la Pobla Llarga fa un parell d'anys. Un paisatge que us recomano a qui no conega. Estem molt bé. No és ni desavantatge ni avantatge. N'hi ha bona comunicació i per a la gent que treballem és molt còmode perquè estem a 5 minuts de casa. No, ja era un dir només. Vull dir, perquè, de fet, la comunicació és perfecta en qualsevol, vol dir, en tot l'estat i en tot el Mediterrani, perquè n'hi ha bones autovies i tal, no hi ha cap problema. I a més, la Pobla Llarga és un poble ben agradable i que dona magnífics pintors, per cert, que ja és curiós la cosa. I algun que té futbolista. Jo sé més del primer que del segon, però pareix que és magnífic, no? Esto, una altra cosa. Quines són les col·leccions que en aquest moment té Edicions 96? Tenim per a primers lectors Bressol de Lletres, xiques que encara no llitgen, en majúscules, referents, jocs de llengua, uns llibres a tot color, i en el qual apostem per il·lustradors, quasi tots o tots valencians, i és una aposta guapeta. I amb autors i autores com Eva Lepuz, Carme Miquel, recentment, etc. Després tenim una altra que li diguem Salabret, per allò de pescar, Salabret d'històries, pensada un poquet per a més majors, però també il·lustrada per a xiques que ja llitgen, però encara de primària, primers cicles de primària. Milanta, per a ESO, i ara recentment hem obert una altra que es diu de 6 a 96, que ja és per a un públic adult. Començarem amb una traducció d'una italiana, de la Dacia Maraini, en una obra magnífica, Passos lleugers, i ara ja anem per el que fa 5 o 6. Hem traduït a la Paola Mastrocola, una altra italiana, i anem ja pel que fa 5. I així, per exemple, està Ventafocs, ja no creu els prínceps blaus, una cosa molt graciosa, ja el mateix títol resulta xocant. En aquesta col·lecció què podem trobar-nos? El trobaràs la Ventafocs de moment. Hem creat la col·lecció aposta per a d'ella, efectivament. És un llibre molt especial, molt particular, que ha rodat el món. Internet ara obre unes possibilitats i les autores, la Nunila López i la Míriam Cameros, es trobaren, feren la història, una la va il·lustrar, l'altra la va fer, i la penjaren en internet i la deixaren i la regalaren, com fa la Clara Andrés o com fan tants i tants artistes actualment. I ràpidament vegeren que la gent deia en paper, i començaren a donar-los diners i se l'autopublicaren. I ara fa un any la va traure Planeta en castellà
I nosaltres en valencià. Valencià, no. És francament simpàtica. Què relació teniu en la comunitat educativa en aquests moments? Molt bona, molt bona. Nosaltres som dels que pensem, ja he comentat que començarem fent l'agenda de l'Escola Valenciana, agendes en valencià, personalitzades, adreçant-nos a un col·lectiu que pensem que cal cuidar i que és la base, és el fonament de tot, l'educació i els xiquets. Si des de baix cuidem els productes, fem llibres bonics, cal superar aquesta etapa de la fotocòpia, del llibre que en valencià semblava que estava més en precari, i cal l'aposta de fer llibres ben fets i en valencià. I tenim una relació magnífica. Els nostres clients principals són la comunitat educativa. La comunitat educativa. No, però està bé, però, clar, moltes vegades he pensat que fa 25 anys de la llei d'ús i ensenyament del valencià, en aquest moment, però no estaven preparats per a l'ensenyament del valencià. Principalment perquè tenien que buscar llibres de fora, que estaven bé, estaven perfectes, tenien alguna experiència superior, però, clar, nosaltres teníem que fer les nostres propostes també, pròpies del nostre territori, que estiguin més a prop al lector, no? I això ha costat un poc, no? Ha costat massa, pot ser, del que esperaven, o més del que esperaven, o del que el desitjarien. Efectivament. Ahir sí que hi va haver uns principis que foren durs, en els quals l'administració va tenir que fer una aposta important, i en mans de mestres principalment, grans pedagogs, valencians i valencianes, feren un material base per començar a fer ensenyament en valencià importantíssim. Gent que continuarà fent novel·les, literatura infantil, i que continuen estant ahí perquè a més són un referent i ho continuarà sent. I és una de les coses que fa que tinguem un planter també d'escriptors i escriptores valencians molt potents, encara que es coste eixir la frontera, molt potents perquè se'ls vegeren la necessitat de ser imaginatius i de buscar recursos molt bons per a l'escola que eren inexistents en aquest moment. Ara la situació és molt millor, jo soc molt optimista en aquest aspecte, i encara que tot costa, perquè clar que sí, però la situació és distinta. I gràcies també a aquesta necessitat de normalitzar i de fer una aposta valenta i arriscada en aquell moment, van néixer editorials valencianes que actualment estan molt ben posicionades. Però a banda de literatura infantil, per a xiquets, també feu literatura per a sabuts. Per exemple, és el cas de la col·lecció de l'entorn, no? I tant, i tant. Clar, que ja està pensat per a un públic diferent, no? Sí. Ahir és una col·lecció d'assaig i l'entorn d'allò d'estos temes que tenim més a prop i que són més difícils de vendre i de publicar-se. Comença amb un llibre que és un llibre d'assaig magnífic fet per professors de la Universitat de València majoritàriament, que parla de territori. I ara, després, des d'estudis sobre alcaldes, com el darrer alcalde revolucionari de Carcaixent, amb aquest títol tan llarg, d'Anna Oliver, i altres temes que tenim a punt d'aparèixer. És una col·lecció, efectivament, de sebarites, d'estudiosos. La de poesia també, la de antologies. Una cosa és per sabuts, una altra per a gent més exquisita, o com es diu en castellà, per a estupendos. Sí, pot ser. Per cert, estem acabant, però sí que tinc curiositat perquè una forma de vida de les nostres editorials és també combinar-se en institucions per a la coedició de premis o per a l'espenta de premis, que això és una via rendible, agradable, perquè en principi si un jurat ha premiat i ha triat és garantia d'èxit. No, per poc ha passat un filtre molt bo. Vol dir que normalment una editorial no disposa de gent tan preparada com un jurat que ja està triat, aposta per això. Per tant, que aquesta edició de premis que alguns desprestigien, a mi em pareix que és vital, perquè és la forma d'encaminar correctament això. Ho dic perquè és una via que esteu practicant encara que esteu en els seus inicis, no? Sí, no publiquem només que un sol premi, en algun altre col·laborem, però bàsicament tenim de poesia el Marc Granell d'Almussafes. Marc Granell, gran poeta valencià i amic, i un poquet la nostra guia en el tema de poesia, en l'editorial. Publiquem en col·laboració amb l'Ajuntament d'Almussafes i, a part del premi, després unes plaquetes magnífiques que ixen de 2 en 2, molt senzilles, però
precioses, que van sempre una traducció, he portat 2 mostres, i un original. És l'única cosa. Després sí que en alguna institució col·laborem en projectes puntuals i va molt bé, la veritat és que va molt bé, perquè ahir sí que ells d'alguna manera s'asseguren la professionalitat d'un editor, amb el que això suposa, perquè no poden tenir tot el món una secció de publicacions dins del seu ajuntament o del seu organisme, no? I nosaltres també, el que has comentat molt bé, de fer una obra que realment no només ha passat el filtre, sinó que té un interès divulgatiu important. I a més que és una bona oportunitat d'estar junts i tal. I per últim, tenim així Forsal, o 50 veus de la terra, que poesia també, però com és possible? Són 50 poetes en 80 fulles? Sí, 50 poetes. 50 poetes que il·lusionàrem, és un projecte que ens ha costat més de 2 anys de traure i que actualment roda per molts pobles valencians. Ara mateix, aquest matí m'han dit, el volem a Mutxamel, doncs mirarem de portar-lo. I per què Forsal? És un dels poemes. Hi ha una de les poetes implicades, perquè després també participa amb l'espectacle, perquè després va acompanyar d'un espectacle poètico-musical, amb acordionista inclòs, no? I una de les poetes, Cristel Enguix, el seu poema, que és dels més breus, o el més breu de tots, quasi pareix un haiku, es diu For Sale. Aleshores, teníem un altre títol, però el poema té molta força i decidirem, perquè a més, i d'ahir també un poc la proposta de la coberta atrevidíssima, que pareix un catàleg immobiliari. Sí, que ho pareix. Són 50 poetes que hem engrescat. En el nano i tot, Exactament, en el nan. Perquè feren un poema aposta per a cantar i plorar la destrossa de la terra. En alguns casos la canten i fan un homenatge al garrofer del seu corral, i en altres la ploren i diuen que està ple de grues. S'alegren que de tot hi ha la vinya del Senyor. Sí. Bé, doncs moltíssimes gràcies i moltíssima sort i moltíssima força per a continuar en l'empresa. La tenim. Gràcies.